la trattoria t'apropa a la Bella Italia. Ens trobaràs en Posta. Reserva ja la teva taula. El PSC s'ha imposat a les eleccions generals al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre amb dos escons al Congrés dels Diputats. Els socialistes, que no guanyaven la demarcació des del 2008, han aconseguit el 32,9% dels vots. Han desbancat a Esquerra, la força vencedora, el 2019, que ha perdut un dels dos escons que tenia. El PP, que no aconseguia representació al Congrés per la demarcació des de les eleccions del 2016, ha guanyat un diputat, mentre que Suma en Comú Podem i Junts continuaran mantenint el representant que ja tenien. Amb aquests resultats, el primer secretari del PSC a les Terres de l'Ebre, el tortosí Manel de la Vega, i l'exalcalde de l'Ametlla de Mar, el republicà Jordi Gazeni, seran els dos únics representants ebrencs a Madrid. Tant de la Vega com Gazeni han aconseguit un escó al Senat, ja que tots dos encapçalaven les candidatures del PSC i Esquerra per Tarragona. A la Cambra Alta, els socialistes han obtingut 3 senadors, mentre que els republicans ha baixat de 3 a 1. Així, de la Vega tornarà a una cambra de la que ja va formar part com a senador i Gazeni conservarà l'escó que va heretar la deltebrenca Vanessa Callau després de la mort del gandesà Miquel Aubà. En canvi, la diputada flixenca d'Esquerra, Norma Pujol, no ha aconseguit revalidar el seu escó al Congrés dels Diputats. També s'ha quedat a les portes del Congrés l'aldeana Irene Negre, que era la número 2 de Junts per Catalunya a la demarcació. Pel que fa a la participació a les urnes, s'ha situat 3 punts per sota respecte a les del 2019, amb una abstenció en aquests comicis de més del 35%.